Avui al Vallès Educa començarem el programa anant a l'escola Lliçà d'Amunt per conèixer com treballen les llengües estrangeres i com els alumnes de cicle superior també reben aprenentatges de francès. Al segon reportatge completarem el projecte Educassa, anant a l'escola Sant Nicolau de Sabadell i farem dos tallers sobre l'aigua i com estalviar-la. Acabarem el programa a Caldes de Montbui visitant l'escola El Calderí, per conèixer en què consisteix ser una comunitat d'aprenentatge i quins beneficis té. Comencem! L'ensenyament de l'anglès com a llengua estrangera ha anat creixent mica en mica a totes les escoles. Avui ens apropem a l'escola Lliçà d'Amunt, al Vallès Oriental, per conèixer com, a banda de l'anglès, també es fan classes de francès des de que fa més de 20 anys els mestres van decidir ensenyar aquesta llengua als alumnes de cicle superior. Una decisió que s'ha mantingut per tradició i també perquè resultava molt pràctic per al futur dels nens i nenes del poble. Des de la transició en què el francès era la primera llengua estrangera que s'ensenyava a l'escola, aleshores no hi havia anglès, doncs nosaltres... La direcció d'aquell moment ja va fer una aposta decidida pel tema del francès i vam iniciar uns intercanvis, que en aquell moment era absolutament insòlit, a nivell de... fèiem setè. I aquest any en què hi ha hagut una fusió de dues escoles, doncs hem canviat el format a format CEP. Ils sont mignons, hein? Deux cuillères à soupe de sucre, voilà, et une pincée de sel, ok? Du sel. De fet, és una tradició perquè fa més de 20 anys que s'està impartint aquesta assignatura aquí al centre. Sí que és un tret característic d'aquest centre perquè al municipi no hi ha cap escola ni a la zona. I es va començar va arribar un mestre que, em penso pel que m'han explicat, que jo no sóc tan gran, i va venir un mestre que coneixia l'idioma i es va trobar interessant començar amb el francès. No? I també perquè a nivell de comarca sempre hi ha hagut una bona tradició, continuïtat, perquè els nostres alumnes en aquell moment només podien anar a l'IES Comella, de Granollers, per fer la secundària, i allà ja feien francès. També és important que hi havia moltes empreses, multinacionals, però de capital francès, a la comarca, molt importants en aquell moment. Això era també hi havia una sortida laboral bastant important, immediata, diguem, després de la secundària. La matèria de francès ha anat evolucionant al llarg de tots aquests anys. Al principi era la llengua estrangera principal, però va ser reemplaçada per l'anglès. Actualment, les classes de francès estan ubicades fora de l'horari lectiu, sent una ampliació dels aprenentatges en aquells alumnes de 5è i 6è que tenen un bon nivell acadèmic en llengües. C'est fini! Bon appétit! Fins als anys 90, en què llavors ja es va, diguem-ne... La direcció va creure que ja era el moment de passar l'anglès a primera llengua, perquè llavors ja s'estava, diguem, ja s'anava en aquesta via, no? Que l'anglès estava agafant més protagonisme, per dir-ho així. I llavors vam passar l'anglès a primera llengua, però de fet mai, com deia, mai s'ha deixat de fer francès. Al cicle superior comencem a 5è i només ho fan els alumnes que tenen un nivell molt bo, o sigui, són d'excel·lent amb les altres llengües, o sigui, castellà i català i anglès, només aquests alumnes. Per què ho fem així? Perquè, clar, a veure, si tenen dificultats amb altres llengües, no els afegirem a més com un pes més. Perquè des del principi, des de primària, comencem a fer francès i està bé perquè després entres a l'institut amb una petita base d'aquest idioma, perquè després a l'institut has de fer l'intercanvi a França i, vulguis o no, tenir una base sempre va bé. La idea del centre és continuar impartint aquesta llengua, però clar, trobem les dificultats perquè les persones que tenim per impartir llengües, doncs els seus horaris estan molt carregats. Per tant, aquest any hem hagut de fer-ho fora de l'horari lectiu, o sigui, com un CEP d'ampliació a partir de les 12.
L'ensenyament de les llengües estrangeres, tant del francès com de l'anglès, aprofundeix en la idea que un bon ús de diferents idiomes ajuda i motiva a que els nens i nenes tinguin més facilitat d'aprendre les pròpies o altres de diferents al llarg de la seva vida acadèmica. Molts nens, si van aprenent a diferents llengües, com sigui l'anglès, el francès, pot ser que els hi trobin doncs que se'ls hi dona bé i llavors doncs, puguin seguir aprenent altres llengües ja des de la seva voluntat. I si no, bueno, sempre també els anirà bé doncs, conèixer també altres llengües i pot ser una bona oportunitat perquè ells mateixos vegin que això és important i que després sortir d'ells doncs, seguir aprenent. És aquesta edat, segons els pedagogs i els experts, quan tu tens una capacitat, el teu cervell és més flexible, més maleable per aprendre idiomes. I jo crec que sí que és cert que si tu vas aportant més idiomes, és més fàcil potser, no?, l'aprendre cada vegada més idiomes. Una base que ja tens i llavors a l'institut doncs, vas més segur, ja estàs com una mica més acostumat i ja no tens aquesta por i no tens aquesta dificultat que tens al principi per començar a aprendre aquesta nova llengua. Jo crec doncs, que juga molt a favor teu doncs, haver començat ja des de ben petit i a vincular-te una mica amb aquestes noves llengües. És que jo crec que aquests alumnes que estan demanant, no, que tenen ganes, que tenen ganes de conèixer, d'aprendre, doncs els hi dones un altre idioma i avui dia trobo molt important conèixer idiomes. Avui dia és importantíssim, fonamental, no? A més, l'ensenyament del francès a l'escola Lliçà d'Amunt vol anar més enllà de l'aprenentatge estricte de la llengua. Es busca que els alumnes que l'aprenen tinguin una educació en diversitat, obrir la seva ment a altres realitats i, en definitiva, aprofitar-ho per fer educació emocional. Un aspecte important en els aprenentatges dels infants. Considero que el fet de fer francès no és per la llengua en si, és l'actitud, no? És plantejar-te coneixement, no? O sigui, l'aprendre un altre idioma és obrir-te una mica més i tenir una actitud de voler conèixer coses. O de fomentar la capacitat d'intercomprendre llengües properes facilita o fa que cada vegada, no sé, com si obres una mica la ment a diferents realitats, a diferents cultures, a diferents... també a nivell emocional. Jo crec que és això el que volem transmetre, no?, l'ensenyament del francès, no? No simplement la llengua de francès, sinó és obrir-te una miqueta al coneixement, no? I a més, avui dia que som doncs això, part de la Unió Europea i que el món és cada vegada, no? Doncs crec que és molt important que conservem això. Estem en una societat multicultural i per tant el multilingüisme cada vegada té una importància més cabdal. També per la part de la competència lingüística, la competència comunicativa, l'accés a les tecnologies de la informació i comunicació. Cada vegada necessitem comprendre missatges, comprendre, interrelacionar-nos amb gent d'arreu, amb la globalització i tot plegat, que jo crec que és més important que mai. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Lliçà d'Amunt i de les seves classes de francès, on hem après una mica més d'aquesta llengua. Au revoir! Merci de votre attention. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent.
I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Segueix a I Sabadell. El passat mes de novembre vam visitar la depuradora de Sabadell acompanyant els alumnes de secundària de l'Institut Sagrada Família per conèixer una de les activitats del projecte educatiu Educassa. Avui, però, no són els alumnes qui visiten la depuradora, sinó que és la companyia d'aigües de Sabadell qui s'apropa a l'escola Sant Nicolau per a fer dos tallers. El primer d'ells està dirigit als alumnes de cicle inicial i té com a objectiu reforçar els coneixements dels infants sobre l'aigua i el camí que ha de fer fins a arribar a casa. Però resulta que a Sabadell som més de 200.000 habitants. I vosaltres heu vist el riu Ripoll? Sí. Que té molta aigua? No. I mira, hi ha aigua subterrània de sota del riu Ripoll, però ho portem d'un altre riu. A veure. Del Ter? Doncs una miqueta del Ter, sí. És una activitat que va adreçada a nens de 6 a 9 anys, que li diem l'aigua que bevem. I aquesta activitat ja va una mica més enllà, expliquem una mica més complicat el cicle integral de l'aigua, però aquí també els hi presentem el que és en si un servei d'aigua potable, com funciona. Han fet una introducció amb molts conceptes sobre l'aigua, sobre el cicle de l'aigua, han parlat dels estats de l'aigua, del canvi d'estat, i bàsicament ha estat una introducció, nosaltres ho hem utilitzat d'aquesta manera. Vaja. Es posa èmfasi en l'apartat sobretot de que l'aigua doncs, ve dels rius, en que l'aigua que bevem i que abans d'arribar a casa doncs, l'hem de potabilitzar. No? Doncs, de què passa, sobretot és l'aspecte de dir com està aquesta aigua, per què està així aquesta aigua, què hem de fer amb aquesta aigua per assegurar-nos de que nosaltres la podem veure, la diferència doncs, de que si és potable o no és potable. El segon taller està dirigit als alumnes de cicle infantil. Sota el nom El gran camí de l'aigua, els nens i nenes de P5 de l'escola Sant Nicolau escolten un conte que els mostra la importància de l'aigua i com fer-ne un bon ús. A més, també es busca que els infants rebin els primers aprenentatges sobre el cicle de l'aigua. En Biel, sempre molt espavilat, havia anat tot sol a investigar el riu. Sabeu què havia trobat? El que ell s'havia imaginat. El riu estava buit. No quedava tan sols ni una gota d'aigua. L'activitat que he fet és el gran camí de l'aigua i el que consisteix doncs, és explicar als nens una mica, hi ha com dos objectius. No? Un és importantíssim, que és entendre el valor que té l'aigua per estalviar-la i després, per una altra banda, tens el que és una mica, es pretén explicar doncs, el cicle de l'aigua. I el que pretenem, perquè pensem que els nens són molt petits, és ensenyar-los una pinzellada, una introducció al cicle integral de l'aigua i a més ho fem a través d'un conte. I després també hi ha una part més experimental que els ensenyem les propietats bàsiques de l'aigua, doncs que seria que no té color, que no té olor i no té ús. És una molt bona manera, penso, de captar l'atenció dels nens a través del conte. A més ell ho fa d'una manera molt maca i sí. Estan motivats per escoltar-lo. I durant l'activitat els nens estaven molt contents, vull dir, fent preguntes, participant i molt entusiasmats del que explicava. Les històries sempre capten, és la manera doncs, que veus que els nens estan més atents i no hi ha com tenir, o sigui, perquè la gent aprengui ha d'haver-hi motivació, si no hi ha motivació no hi ha un aprenentatge significatiu i llavors quan veus que estan escoltant, evidentment que no tots arribaran igual, perquè no tots som iguals, però penso que la idea de no malgastar, sí. Amb aquesta activitat que s'ha fet avui a l'escola Sant Nicolau, els alumnes reben aprenentatges sobre com tenir cura del medi ambient, un aspecte que lliga molt bé amb els ensenyaments de medi natural de les classes ordinàries. A més, que els tallers siguin conduïts per persones no habituals a classe ajuda a captar l'atenció dels infants i augmentar la seva participació. Anem bé perquè sempre és una ajuda i sempre és un enriquiment, és una altra persona que parla amb ells, són demostracions diferents, clar, hi ha un vincle tutora i alumna que al final
i ells ja esperen de tu que ho diguis d'una manera, i d'aquesta manera ells aprenen i nosaltres també, perquè són altres persones que interactuen amb els alumnes. La novetat sempre crida l'atenció dels nens, sempre. Per tant, ja tens un punt a favor. I després, doncs, que és una manera de treballar, doncs, així molt, molt d'especialista, no?, amb un tema, amb el qual els mestres, doncs, poden, ho treballen i ho treballen superbé, però sempre és com un afegit i un, aportar uns altres complements. Molt positiu, penso, i quan ve algú de fora que no és de dintre l'escola i ells no coneixen, sempre els capta molt més l'atenció que quan és una persona coneguda per ells, no? I a més doncs, tot aquest tema de l'aigua, que és interessant, que treballem a la classe, que ho expliquem moltes vegades, doncs explicat de la manera que ho han explicat, els hi va molt bé. Nosaltres, com a companyia d'aigües, ens veiem amb l'obligació d'intentar transmetre valors de respecte per l'aigua i pel medi ambient en general. Aleshores, doncs, entenem que és una obligació que tenim, doncs, de poder transmetre a tots aquests coneixements. Aquests tallers de l'Educassa són molt ben valorats pels mestres, ja que poden ser un punt de partida òptim per l'arrencada de projectes o de nous aprenentatges. En aquest sentit, Aigües de Sabadell ofereix material didàctic a les escoles per poder continuar treballant sobre l'aigua, sobre com l'hem d'estalviar i sobre la cura del medi ambient. N'hi ha un que hi ha el dibuix del conte que explico, no? Perquè, és clar, el conte que explico està basat en un mural que portem, que despleguem, i amb el qual doncs, llavors els hi donem en blanc per pintar, i és una manera doncs, que quedin allà en element, no?, com una fotografia, i així ens és molt més fàcil de recordar. Potser fem alguna petita introducció, però aquesta és la part introductòria, perquè venen amb... Fem una part experimental, que nosaltres sempre en ciències intentem que hi hagi alguna part experimental, bé sigui d'excursió o d'anar a un museu o fer com avui, que han fet doncs, una demostració del canvi d'estat. No? I com venen de la companyia d'aigües, que és una cosa com més important, no el fem nosaltres, que ens l'expliquen. L'edat de P5 és una edat, penso, fantàstica, perquè els nens mostren molt d'interès per tot el seu entorn, no tan immediat, no? Tot l'entorn natural. I llavors... És una edat en què ells tenen molta curiositat per saber tot el de la natura, d'on ve l'aigua, d'on ve la pluja, i aprofitem qualsevol situació que passi, ja de la vida quotidiana o no, doncs per treballar tot això. Llavors, quan venen els de la companyia, els expliquem que els explicaran un conte i aprofitem moltes coses que ens han explicat. Les escoles, dentre dels seus currículums, doncs, tenen en l'estudi del medi l'aigua doncs, com una de les matèries principals al llarg de tota l'escolaritat. I aleshores, doncs, com a escola, com a mestres, és un complement en aquests coneixements teòrics que des de l'escola fan. Amb aquestes dues activitats, sumada a la visita a la depuradora, completem l'Educassa, un dels projectes educatius més consolidats al Vallès Occidental. A mi m'encanta sortir per la tele. A mi també, Lluís. Hola, hola. Estem a l'escola El Calderí, a Caldes de Montbui. És una de les tres escoles públiques que hi ha a Caldes i és comunitat d'aprenentatge. Al matí, quan els alumnes entren a l'escola, no fem el que passa habitualment en algunes escoles, que és fer files a fora al pati o files a fora les aules, sinó que els nens entren directament a les aules amb l'acompanyament de les seves famílies. Perquè pensem que és important de que hi hagi aquest contacte entre els mestres i el familiar que acompanya en el nen o a la nena, i pensem que aquest contacte tan directe afavoreix el bon clima entre famílies, mestres, i a qui més afavoreix és en els nens i a les nenes. Perquè el nen és conscient de que hi ha una preocupació i una comunicació entre la família i l'escola. Després, les famílies aprofiten aquests moments per comunicar qualsevol coseta, i després també, com a docent, és una bona oportunitat per comentar aspectes a millorar o bueno, aspectes sobre els que incidir o algunes coses, algun recordatoris, i que a les famílies va molt bé saber tot això. Això és una cosa que nosaltres trobem molt positiva perquè tenim sempre contacte amb el professor, ens trobem amb tots els nens quan pugen, i si hi ha qualsevol cosa, tant com quan els deixem com els venim a buscar, sempre tenim l'oportunitat. És una relació molt propera i molt,
bueno, això ens ajuda i ens dona molta tranquil·litat en els pares. Visitem l'escola El Calderí de Caldes de Montbui per saber com treballa una comunitat d'aprenentatge i quins avantatges té aquest enfortiment en la relació entre l'escola, els seus alumnes i les famílies dels infants. Però per començar, definim ben bé què entenem quan parlem de comunitat d'aprenentatge. Una comunitat d'aprenentatge és una escola que ensenya igual que totes les altres escoles el currículum marcat pel Departament d'Educació, però té la peculiaritat que el que intentem és que eduquem els alumnes, no només el personal docent, o sigui els mestres de l'escola, sinó tota la comunitat educativa que hi ha al seu voltant, no? Que això vol dir les famílies, el personal no docent de l'escola, l'entorn, l'Ajuntament, el poble, les entitats, etc. I el que fa és trencar una miqueta amb la barrera que hi ha hagut tradicionalment entre el que són les famílies i el que és l'escola i la comunicació entre els mestres. En una comunitat d'aprenentatge, doncs, diguem-ne que hi ha una major implicació de les famílies i ajuden a el que és la institució de l'escola, no solament en tasques formatives, sinó també educatives, que són molt importants. Bueno, de fet, jo vaig apuntar les nenes directament aquí perquè el projecte era una de les coses que m'agradava molt, el fet de poder estar, bueno, implicar-me una miqueta dins la classe, veure com es relaciona, com aprèn i formar una miqueta part de lo que és la seva educació, a part de casa, doncs també una miqueta a l'escola. El fet de ser una comunitat és un plus que té l'escola. Fem el que fan totes les escoles d'arreu de Catalunya. Però a més tenim el plus de ser comunitat que ens ajuda a que hi hagi més bona convivència entre familiars i mestres i un màxim aprenentatge per tots els nens i les nenes. Aquesta és la finalitat d'una comunitat. La clau per al bon funcionament de la comunitat d'aprenentatge és la participació activa de les famílies en el procés educatiu dels seus fills o filles. És per això que la presència de pares i mares a les classes és habitual a l'escola El Calderí. Un exemple clar són les classes interactives, on els pares i mares que es troben a l'aula són un actiu més en l'educació dels nens i nenes. Els grups interactius, la idea és que tot el grup classe està dividit en 5 grupets o 6 grupets de 4 o 5 nens i a cada grupet hi ha un adult, en aquest cas un familiar, que dirigeix una activitat que dura 10-15 minutets, activitats de llengua i matemàtiques sobretot, que són activitats no lúdiques, però no de dir passem tota una hora jugant, no, anem a treballar conceptes que es treballen a dins de l'aula, però en petit grup i amb l'ajuda dels familiars. Tot això està molt treballat amb les famílies i es pacta i se li diu al familiar que ve a col·laborar amb un grup interactiu o amb una activitat quin és l'objectiu d'aquella activitat que aquell adult portarà a terme. Però això també és una manera per nosaltres molt gratificant de veure com el nostre fill i es pot relacionar a la classe o de quina manera ho veiem en primera persona. I crec que, de fet, hauria de ser sempre així, no? D'anar una miqueta de la mà tant a casa com a l'escola, perquè a l'escola passen moltíssimes hores i, bueno, trobo que es fa una bona feina entre tots. El fet de que la família participi en tot el context d'escola està comprovat que els nens i les nenes aprenen més, tenen més bon aprenentatge. Tenir uns bons lligams entre totes les parts de la comunitat educativa és un aspecte positiu per l'educació dels infants. Els nens i nenes de l'escola El Calderí veuen com dues figures importants a la seva vida, família i docent, treballen conjuntament. Un treball que sovint va més enllà dels aspectes acadèmics i que ajuden a enfortir encara més tots aquests vincles. Els familiars dels alumnes de 6è organitzen un berenar per aconseguir diners per poder finançar el viatge que fan de final d'etapa. I llavors, igual que ha passat aquest divendres a 4:45, doncs això passa durant gairebé tot el curs, tots els divendres. Nosaltres també des d'un inici vam decidir que a partir de 4:45 de la tarda els patis de l'escola estan oberts. I realment afavoreix molt la convivència entre famílies. Per què? Perquè a l'hora d'aquesta, doncs les famílies fan relacions i tenen converses
fora de l'àmbit pròpiament escolar. Això fa que després els pares dels nens puguem tenir contacte, puguem parlar de moltes coses. Crec que sí que ajuda molt a que es creï un vincle més, bueno, més fort, no?, entre les famílies i en general amb els nens també. Home, nosaltres creiem que és molt positiu el fet que hi hagi aquesta relació tan directa amb la família i l'escola i l'entorn, ja que els alumnes, els infants, no s'eduquen només a l'escola i no s'eduquen només al carrer i no només a casa, no? És el conjunt de tot plegat. Si s'instauren les comunitats d'aprenentatge és en base al benefici dels nens. Realment ells són els principals afectats positivament i els principals destinataris d'aquesta forma d'organitzar l'escola. I, evidentment, els canvis en educació es produeixen de forma molt lenta i els resultats encara no els veurem, però jo penso que de continuar amb aquesta línia, amb aquesta metodologia i amb aquesta forma d'entendre l'educació, els resultats a Caldes de Montbui penso que es veuran en un futur, sí. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.